groc i vermell. Guixaner i Guancho. This is my church. Heu This vist is aquí? where I heal my hurts. Revertisqueta aglomerada. Déu t'apedregui! Veniu. És que la història encara no ha acabat. Un moment. Es veu que el músic que li van tirar la pedra es va morir. I el batlle de Tàrrega, l'alcalde, va interrogar els joves pretendents de Tàrrega i sense tenir-nos proves els va condemnar a la presó. Un aplaudiment pel batlle de Tàrrega! Carai! El millor alcalde de Tàrrega! Aquest poble està ben girat. Així que va ser tu, que vas posar dos joves a la presó sense tenir proves? Diu que sí. Per aquesta injustícia tan gran van arribar a orelles del comte de Barcelona. Voleu saber què va dir el comte? I tu, Pio, vols saber què va dir el comte? No, clar, ara te por. Rosalia! Carai, glòria! Ciutadanes i ciutadans de Tàrrega, que surti l'Àliga de Tàrrega! Un fort aplaudiment!
història de 1325, fixa't tu, no fa una mica de pudor? Fa una miqueta de pudor a veure, a què fa pudor? Pudor a cremat! Fa una mica de pudor a socarrimat!